Llançament de pilota, l'avís tenim, ja. El jutge de la prova, atletes de llançament femení, pilota a l'avís. Que van fluixes, no? Sortida molt més lenta que en semifinals, totes s'han frenat. Madre mía. En aquesta prova hi ha 6 atletes de molt nivell, molt igualades entre totes elles, en grans marques, que han decidit fer una cursa especulativa, han sortit totes lentes. Se'n van fins al carrer 4. Ocupen 4 carrers i un atleta trencat, tots frenats. És Burgolina, l'Antònia Llena de Lleida. Antònia Llena de Lleida amb una marca d'1.48. Tota la resta que segueixen. Laura Pou decideix ser ella qui va per la Innova. Per la Antònia Llena, l'atleta de Lleida, que ha sortit com una excel·lació i ha trencat la prova. Darrere Laura Pou, darrere l'atleta del Cerdanyola, la Júlia García, darrere l'atleta Noemí Guerrero del Montanyí Sant Cugat, darrere la Inés Roldán del Club Atlètic Castellà, superant atletes. Ha estat superada Laura Pou en primera posició, ha estat superada l'atleta de Lleida. Laura Pou, primera posició, 80 metres al final, a tope, Laura Pou. Vinga, Laura! Intentant aguantar. Vinga, Laura! No miris enrere! No miris enrere!